Presentem Mònica Tonet i l'home que fabricava flautes de canya, d'Enric Lluch, i llibre que ha guanyat el 20 Premi de Narrativa Infantil Vicent Silvestre i que està publicat per Edicions Bromera. Enric, un plaer, mestre. Igualment, Manolo. Bueno, i qui era este home que fabricava flautes de canya? Bueno, realment la història no és massa complicada. L'home que sabia fabricar flautes de canya és un senegalès que ve ací. I, bueno, casualment es troba amb dos criatures que no acaben d'entendre què fa una persona d'aquell color per allà, pel seu terme. Davant d'aquella situació hi ha una àvia que ha viscut l'època de l'emigració d'ací i que pot entendre aquell senyor que ve a aquestes terres. I d'altre costat estan els pares que no han viscut aquella època i no acaben d'entendre això de l'emigració, el fenomen de l'emigració. I els nanos oscil·len entre les idees de l'àvia, que es conta que l'emigració no és tan dolenta i això, i que és una cosa que ells també han fet, i els pares que no, això no ho acaben d'entendre i moltes vegades estan en contra d'aquella situació. Aquell senyor és senegalès, sap fabricar flautes de canya. Els xiquets entenen per l'àvia que no té massa coses per menjar i li porten coses per menjar, però moltes vegades és esotèric i li porten creïlles sense saber que aquell home no té foguer, no? En un moment determinat, aquell senyor té un conflicte amb la policia i en el moment en què aquell home va traure les mans de les butxaques és quan l'emmanillen i tota la fandanga, tota la parafernàlia aquella que fa la policia normalment, i aquell home realment el que vol fer-los és un regal, són les flautes de canya que ell sabia fabricar en les seues terres d'origen. Per tant, és una història d'emigració. Una història d'emigració, sí. I una història, com sempre, en les teves novel·les infantils i juvenils, les teves escrits infantils i juvenils, sempre trates de formular preguntes a la realitat encesta, en la immigració, altres que donen resposta al càncer infantil i moltes d'elles. Una idea necessària en aquests moments, quan vegem dia a dia en la televisió el greu problema que Europa no sol resoldre, però eixa gran tragèdia. I que d'alguna manera estos nanos sí que resolen, és a dir, consisteix únicament en ajudar-los i ja està, és així de fàcil. El que passa és que, clar, la mentalitat del nano no pot ser mai la mentalitat dels adults, que tenen moltes coses que els impedeixen fer les actuacions que segurament en el seu fur intern sí que entenen, però que per qüestions polítiques no acaben de fer, no? Mm. Per tant, jo crec que és un cant al fenomen que dius tu i a la interpretació que té un nano que no té massa prejudicis davant d'una situació crítica, dolenta, forta i dura, com és el fenomen de la immigració. Seria més fàcil el món si fórem xiquets? Sí, i si fórem dones també. Crec, jo estic convençut d'això, no? Per aquest ordre, no? Primer els xiquets i després les dones. Els homes, per la raó que siga, no, bueno, igual estic dient una barbaritat, però crec que no estem massa conscienciats, o almenys teòricament, per aportar a termini pràctic allò que pot ser, internament sí que creiem, però ens costa molt més. Enric Lluch, que l'home dels contes, l'home de les històries. Quantes històries hi ha? Moltíssimes i les que queden per contar, no? Perquè la vida és una història tota, no? I qualsevol situació és útil per contar una història. Des dels nanos, com tu comentaves abans, que tenen poques defenses davant de la vida i que algú d'alguna manera els ha de defensar, o aquelles persones que venen de fora i que algú els ha de defensar, i que a través de la literatura infantil moltes vegades es trobem més lliures per parlar d'aquelles coses que d'alguna manera fent narrativa d'adults jo no seria capaç, perquè clar, com a adult que sóc no puc parlar per la meva boca perquè estaria dins de la cadena de la inoperància, però si parla per boca dels nanos aleshores em sent més lliure i pot ser això la causa per la qual és la causa de contar infantil. Històries i donar-te i ser respostes en la ficció i en la ficció per a xiquets que d'una altra manera no trobaria. No podria, no. Mònica Tonet i l'home que fabricava flautes de canya. 20 Premi de Narrativa Infantil Vicent Silvestre. Enric Lluch, un plaer com sempre. Una novel·la colpidora per als més joves, per als més menors de la casa, que parla d'aquesta gran tragèdia que és la immigració. Sí, exactament.